A Luis Enrique, no sé, bueno, paciencia, suposo que paciencia, hem de tenir paciència nosaltres i suposo que també ell, no? A veure si al final surt tot bé. Un poquito de carbón, porque la plantilla hubiese sido mejor Luis Suárez, Neymar y Messi. Luis Enrique jo crec que encara està buscant la fórmula secreta, no? Però bueno, jo crec que tenen que jugar el bon. No sé, una mica d'energia, perquè si tots els entrenos fa com ha fet avui, no se té les mans de la butxaca amb tota l'estona. Tirar el carro amb el que té, no li vindrà res més ja. Llavors, Zubizarreta va fitxar que va fitxar, llavors ara doncs, a tirar el carro. Un poco de carbón y a ver si que no se deje tanta sorpresita en las alineaciones y que ponga a los mejores y ya está. Enrique, als Reis Mags, què li han de portar al Luis Enrique? Carbó. Carbó al Luis Enrique, per què? No, porque van perdre contra la Real. Una libretita nueva y que ponga los mejores, siempre los mejores. Una mica de táctica. Bueno, porque no tenía ganas y como es el que mana... Que t'acroperis molt. Si me hablas por el partido de ayer hay que traerle carbón, ¿eh? Però l'hem trobat a faltar, la veritat és que sí. Una pena, perquè sempre s'hi fa molta il·lusió, no? Però bueno, un altre any. No, res, que si està malalt, cap problema. És un error avui no portar-lo. Amb tots els nens que hi ha aquí que l'esperaven, ni que sigui treure el cap un moment, ha d'estar molt fotut per no haver de venir. Que estigui 10 minuts aquí i després se'n vagi al vàter. Se li pot permetre, què hi farem? Un dia farà això i després marcar 3 gols i aquí no passa res.